He observat el cel durant molts anys i el seu entorn i us puc explicar la història de la humanitat a partir de l'evolució de les tècniques d'orientació. Els actuals sistemes de navegació per satèl·lit són el resultat final d'aquest procés i han canviat la nostra manera de veure el món. Però com seran els sistemes de geolocalització del futur? Sóc el futur, però també puc afirmar que sóc el present. M'han desenvolupat el Centre Tecnològic de Telecomunicacions de Catalunya. El meu nom és Global Navigation Satellite System, Software Defined Receiver. Però com que és molt llarg, em podeu dir Genius. Seré el vostre guia en aquest viatge per un futur, en el que augmentaré l'eficiència en el transport perquè adaptaré un mateix dispositiu a diferents necessitats i entorns. Automatitzaré i milloraré la precisió dels treballs agrícoles, fins i tot a zones amb poca cobertura de satèl·lits. Integraré a temps real navegadors vehiculars amb les grans xarxes globals de comunicació. I us podria posar molts més exemples. El projecte en el que vaig néixer es basa en el processament dels senyals dels satèl·lits a través d'un programari obert i multiplataforma en lloc del maquinari tancat i preprogramat dels dispositius actuals, els meus avantpassats. Com a usuaris, podreu crear els vostres propis receptors basats en aquest programari, el disseny del qual permet la personalització per a qualsevol activitat o requeriment, permetent l'intercanvi de fonts de senyal, la possibilitat d'integrar algoritmes propis al processament i l'interoperabilitat amb altres sistemes i formats de sortida. Això em fa ser una eina flexible i eficient, ja que aprofito al màxim l'arquitectura específica del processador. El meu programari s'executa a qualsevol dispositiu portàtil dotat d'un processador potent i d'un receptor de senyal. Donat que el programari captura i fa el seguiment dels senyals dels satèl·lits disponibles, decodifica el missatge de navegació i realitza els càlculs necessaris a partir d'algoritmes implementats per l'usuari. El meu sistema aporta molts avantatges respecte als dispositius actuals basats en circuits integrats. Podeu implementar un navegador al núvol i processar-hi remotament senyals capturats a qualsevol lloc. A un mateix dispositiu hi podeu executar diferents programaris de navegació en funció de les vostres necessitats concretes i el podeu actualitzar de manera ràpida i contínua. A més, es tracta d'un programari obert escrit en C++ que admet les vostres modificacions i millores amb una reducció notable de les despeses d'operació i manteniment. Jo sóc Genius. Ens veiem aviat!